encara que estiguem en horari protegit, sentirem coses esgarrifoses. Els que tinguin la pell molt sensible, que se'n vagin a dormir, perquè avui volem saber si els catalans som o no som bons insultadors. Els tintinaires el veneren, però són realment efectius els insults del capità Haddock? Llevit de catracòlic de Valrellam! Els joves de Xàtiva, especialistes en improperis de baixa intensitat, ens ajudaran amb la collita d'insults. Pues estàs més fala que... I arribarem al coll durant la festa de moros i cristians, els únics dies en què et diguin moro no és cap ofensa. Ja ho hem vist, en colla som molt valents, però i un per un? No acostumo a dir insults, però... No soc d'insultar gaire jo, Sí, no insulto, és que no... No insulto, no val la pena. No m'ho crec, em costa d'empassar que siguem tan moderats. O és que en català no es pot fer mal? Doncs el castellà és el que em surt més quan, en un moment crític, diguem-ne. I ho dic en castellà, quan haig de dir un insult. Cabrón... Zorra. Maldito bastardo... Reprimido de mierda. D'acord, que comparat amb aquests, capsigrany o poca solta no insulten gaire. Però en tenim d'altres que no estan gens malament. Què tal? Ets un fill de la grandíssima p***. Me cago en la... puta? Puc dir-ho? No és el mateix que diguin idiota que diguin fill de puta. Capullo. Ets imbècil o alguna cosa així. Fill de puta, cabró. La puta que et va parir. Fill de puta vol dir, essencialment, una persona que fa putades. O una persona, en segons quin context, que és col·locada a la part més baixa de l'escalafó de les consideracions humanes. Es produeix la circumstància de que, tot i que les putes hagin vist millorat el seu estatus i la seva consideració social, els fills de puta continuen sent tan fills de puta com sempre. Ampliar el repertori no hauria de ser difícil. En teoria, aixeques la mà i ja tens un expert al costat. En teoria. M'han dit cabró, fill de puta, aquí dintre el taxi, i fora doncs, no veus. Quan t'atures a algun lloc que no pots aturar, s'enfaden i et diuen, jo què sé. I el més curiós és que ara, últimament, em diuen un insult molt raro que em diuen taxista més que taxista. Ah, sí? Sí, una cosa rara. Es veu que és un insult, això de ser taxista noi. Jo els hi contesto llimac, que ets un llimac. Llimac, els hi diu? Sí. Llimac no està malament. És original, de la terra. Hi ha insults en denominació d'origen. Allà a Berga diem molt, ets un bordegàs, ets un ximplet, ets un beneit... Gamarús, per exemple. Poca pena, allò, saps? En plan... Desmanyocat. Ets una pava. Burro. Pixa torta. Ets un pòtol. Home, n'hi ha un, jo no l'he fet servir mai, però és xarnego. Xarnego, fill d'una persona catalana i d'una no catalana. El seu origen es troba en el nom d'uns gossos coneguts a Castella com a perros lucharniegos, uns gossos conillers que estaven ensinistrats per caçar de nit. A Catalunya, xarnego ens va arribar a través del gascó amb el sentit de mestís, barrejat. I primer va denominar un fill de català i de francès, i després el fill de català i d'algú procedent de la resta d'Espanya. I a partir d'aquí va passar a designar qualsevol immigrant espanyol que havia vingut a Catalunya. Durant molt de temps es va fer servir d'una manera despectiva, però en els últims anys molts escriptors, artistes i polítics han reivindicat la seva condició de xarnego. Soy un xarnego. Un dels mestres contemporanis de l'insult és el capità Haddock, l'amic i... protector d'en Tintín. El seu catàleg d'insults i renecs és un dels més complets del mercat. Alguns tintinaires opinen que Joaquim Ventalló, el traductor al català, va superar en els insults el mateix Hergé, l'autor de la versió original. Puntacabàs, ratpenat, andròmina! I si provem aquests insults a la vida real? Paràsits, empastifosos, llagastes, numismàtic, paneroles, negrers, coleòpters, arbicòlids, esmalandrats, ectoplasmes, llevit de catracòlic de Valrellam, micos, saltimbanquis... Ningú en va partir la cara. Els insults de Haddock no són prou ofensius. Havia de continuar la recerca.
Deixeu que els nens i les nenes se m'acostin. Vosaltres què dieu per dir amb algú que és un idiota? Idiota. Bàsicament. Perquè per fer-se el juvenil, quines paraules has de fer servir? Enrotllat, sobrat... Estàs empanat. Empanat. Estàs més... Quan et quedes així, estàs més empanat. També dic no em ratllis, o ni s'immuta. Bueno, a vegades que li diuen una cosa i a menys de rebotar-se, doncs no, ni s'immuta. No sé. Un flipat, jo per mi que és aquell que, no sé, que es motiva fent les coses que... O sigui, ho fa i diu, perquè jo sóc el millor, no sé què. Motivat seria un que exagera molt fent una cosa. Un ranci, jo per mi que és aquella persona que tu li has de donar tot, però que ella no et pot deixar res. Pilingui. Què és pilingui? Dic? Sí, home, i tant. Puta. Puta. Igual que dona pública, també és puta. Tronxanaps, també, podríem dir-ho. Com? Tronxanaps. Tronxanaps. Hi ha molts sinònims per dir puta. Encara em vaig trobar una altra que no havia sentit mai. No és un insult, no és un renec, no sé què és, però tots ho diuen, si els provoques. No sortiràs de festa fins que provis... A l'igual. Igual, però com vols fer-me això? Però si això és impossible. A l'igual? Sí, a l'igual també, a l'igual. A l'igual, bastant. A l'igual, va, calla. A l'igual. Grans moments del català! La història de la tele ens demostra que com a insultadors ens ha costat més d'un segle deixar-nos anar. El teu marit s'està morint i tu mentrestant fent el pendó vés a saber per on. Jo no feia el pendó. Escolta, mamarratxa mentidera, Pinotxo, que ets un Pinotxo de merda! Fill de puta! I tu una mitja merda, home! Calla, sorra! Puta! Cago en la mare que et va parir. Em dirigia cap al sud. La cacera de paraules ofensives continuava. Viajeros, próxima estación, Xàtiva. Hi ha noms que no es posen, i no perquè siguin ofensius, sinó perquè porten mal record. Aquí a Xàtiva n'hi ha un cas clar. Bon dia. Que em sabria dir on és el Museu de l'Almodí? Rei Pacamunt. Pacamunt. Muntes amunt i pregunta per ahí. Quan hi ha uns carrerets empinats i zona més vella, pregunta per allí. Este carreró no, l'altre, El següent, el d'allà, el segon. sí. El segon. Pugen amunt i a mà dreta està. Pacamunt. Pacamunt, Aquí sí. diuen Pacamunt. Pacamunt. I a mà dreta està. Què vostès com diu? Cap amunt. Cap amunt. Vostès ho diuen al revés, o nosaltres ho diem al revés. No, això és molt complicat. La solució del misteri era el Museu de la Ciutat. Una mica més Pacamunt, però estava de cap per avall. Mariano, jo el veig una mica tort d'allà. Per què teniu aquest quadre al revés? És Felip V, que és el primer rei de la Casa de Borbó, i és el monarca que va ordenar incendiar la ciutat, cremar-la, destruir-la i tirar fora tots els habitants. De manera que és una espècie de venjança simbòlica. El rei Felip V va buidar Xàtiva, la va cremar i, a més, la va rebatejar. Durant més de 100 anys es va dir Ciudad Nueva de San Felipe. Els xativencs encara li guarden rancúnia. Vostès coneixen algun Felip aquí, algun Felipe? Felipe. Però llavors què passa, que la gent no posa Felip als fills? Ah, sí, no. No? No. I vosaltres coneixeu, teniu alguna amiga classe que es digui Felip? No. O Felipe? No. Sí, en primer de eso, D. N'hi ha un que sí que es diu Felip? Sí. I no hi ha cap problema perquè es diu Felip, no? Sabeu per què està al revés el quadre o no? Sí, perquè va cremar 3 voltes Xàtiva. 3 voltes? Per això us diuen com us diuen? Socarrats. Socarrats. Bon dia i bona hora. Toni, com estem? Havia quedat per parlar-ne amb l'escriptor Toni Cucarella, fill de Xàtiva. Li agrada a algú ser socarrat? Portem amb molt d'orgull això de ser socarrat. Sí? És el que m'estranya una mica, no? Perquè, clar, socarrat no seria una accepció massa positiva, no? Recremat. La part millor de la paella sempre és el socarrat. Això és cert, Això és cert. Hosti, mira, el socarrat. Jo el deia jo que s'ho portava amb un cert orgull. Se s'ha de fer una foto, Au. Toni, què és això que estem prenent? Això és un nuvolet, bo per a matar la set. Xaf! Mira, a Barcelona moltes vegades jo havia sentit que anar al lavabo era anar a Can Felip.
Això ho dieu aquí també? Sí, Igual té alguna cosa a veure amb el Felip V. Així anem al ponedor, o anar a pondre, però el Can Felip no el coneguem. El que sí que tinguem, sí, anar a pondre, que és el que fan les gallines, nosaltres també. El que sí que diem, o tenim, és la mosca felipa, que és una mosca punyetera que fa la guitza, o sigui, una mena de mosca collonera. Em continuava preocupant si el català serveix per insultar. A Xàtiva són especialistes en insults de baixa intensitat. Fava, ninot, borinot, safanòria, inútil, mamó... L'insult més fort que us dieu aquí, si tu et cau algú molt malament i l'has d'insultar, com li dius? Fill de puta. No, home. Che, que estàs emparrat, o... Rato, ets un fava. Pues estàs més fava que... Ambercocat, també. Amercocat? Ambercocat. Ambercocat. Sí, el baricoque, pues... Ah. I Bacora, què? Que també ho he sentit, Bacora. Bacora, és que... Bacora és un tio de la vecina pardalat. No, no és igual, és... Bacora, és que no sé explicar-te-ho, che. Cali, tot el mateix sentit. Un tio arreguat. Quines coses, arreguot. Arreguat. Un arreguot és un home que es vesteix de qualsevol manera. Però si el que volem és dir-li fava, encara hi ha més paraules. Badoc, balòstia, alficòs, bleda, cap de meló, xirivia, carabassa porquina, moniato, figaflor, figamolla... Totes venen de l'hort. Endevina d'on són. Home, de baralles abans n'hi havia moltes. Jo el que sí recordo... molt. Jo el que sí recordo més que baralles és quan mon pare era jove, que t'expliqui de les entremaliadures que feien. Per una festa major, a l'acabar el ball així, ser capaços de canviar les torretes d'un carrer a l'altre, completament. No, ja ho fan els meus nets avui, això. L'Argèlia i l'Emma parlen xipella, una varietat de parla que es conserva en algunes zones de l'Alt Urgell, la Segarra o la Conca de Barberà. I diu que Solivella és el poble de les gallines, de les potes curtes. Bàsicament, que és el que més xoqui a la gent, és que tots els plurals, tots els fem amb la I. Amb la I. Tots els plurals. Les gallines de les potes curtes. Hola, bon dia. Bon dia, com estem? Molt bé, disposat. L'endemà al matí havia quedat amb Antoni per anar cap al coll. Parlàvem de noms, renoms i malnoms. Allà no se salva ni la família. A mi pel malnom de família era Bosseta. Bosseta? El meu avi era Santo Bosseta, perquè li va pegar un mos a un en la bossa. Allò sí que és... La bossa seria? Els testicles. I vaig aconseguir que Antoni cantés una cançó típica de la comarca de la Costera. Partirem una taronja, la farem en 6 gallons, tots els que se la menjaren es tocaren, els corrien com a centelles enmig de la multitud. Van veure a 2 monges que es tocaven les mans, mare no vol que ho diga perquè és un pecat mortal, mon pare la sostenia en la punta del partirem una taronja, i així successivament. Per fi! Ja hem arribat al coll. Així el tens. Molt bé. El coll en festes. Que maco. Que maco. Això és com us diuen els de Barcelona, no? El malnou que tenim. És el malnom, sí. També ens diuen de Can Fanga. Això sembla que ve de l'època que feien l'Eixample de Barcelona, que van trigar a posar llambordes als carrers i pavimentar les voreres, i Barcelona sovint era un fangar. I pixapins, que ja et deus imaginar per què és, no? Sí, aquí el que s'utilitza és la forma pixavins, que realment no vol dir el mateix, és ser coent o cursi. Cursi? Sí. Pixavins. Sense paraules. Paraules que en alguns llocs poden ser insultants, en d'altres no ho són gens. Per això sóc aquí, a Alcoi, perquè aquí, durant tot l'any, però molt especialment durant les festes de moros i cristians, moro no és una paraula gens ofensiva. Els moros van dominar Alcoi més de 700 anys, fins que els cristians, amb l'ajuda paranormal de Sant Jordi, els van prendre a la ciutat. La festa dels moros i cristians recorda cada any aquesta batalla, que, curiosament, sempre guanyen els cristians. Però ser perdedor no sembla tan dolent. Aquests, per exemple, són una filada de moros.
3 dies de moro i 362. És molt més sofert, no? Soc de cristià. Però escolta, qui pot dir que fa 3 dies de moro? Poqueta gent, no? Vosaltres. La paraula moro prové de Maurus, que en llatí volia dir habitant de Mauritània. I Mauritània, a l'època de l'Imperi Romà, era aproximadament el que avui entenem pel Magreb. Amb el temps, hem acabat anomenant moros a tots els musulmans. És una denominació que avui sembla despectiva a molta gent, especialment als afectats. En llenguatge popular, ser un moro és ser un home molt gelós, que no deixa gens de llibertat a la seva dona. Per cert, i les dones, on s'havien ficat? Les dones d'Alcoi... Ai, toquem un tema delicat. Són més mones de lo que es pensem nosaltres, i més festeres i de tot. Com participen aquí? Pues mira, deixamos así soles. I vestimos I allà s'estaven elles, als balcons. A la desfilada també hi havia unes quantes dones fent de seguici, el que s'anomena boato. Poden ballar i fer bonic, però encara no s'accepta que desfilin com a guerrers, com fan els homes. En això, moros i cristians són iguals. Però a les festes d'Alcoi els moros sempre acaben perdent. I jo volia saber què pensa un musulmà autèntic de tot plegat. Suposo que és l'únic moment de l'any en què et diguin moro, a tu no suposa cap problema, perquè tots van disfrazats de moro, ¿no? No, desde luego, el moro depende de qué intención, porque a todo el mundo le encanta ser moro, porque el moro es una manera que ellos se divierten de moros y cristianos, y me parece que es estupendo. En tota la ciutat d'Alcoi encara no hi ha cap musulmà participant a les festes, ni com a moro ni com a cristià. Però aquest any els més vistosos han estat els moros. El cuento de la llàgrima. No el recullen ni els diccionaris catalans ni els castellans, perquè és un híbrid entre totes dues llengües. En castellà no es diu el cuento de la làgrima i els catalans, que sí que ho diem, no ho considerem català. Tampoc no podem dir el conte de la llàgrima perquè no seria el mateix. És el cuento, perquè s'entén que algú fa cuento. Els catalans també hi ha qui ens anomena d'una manera despectiva. Ens diuen polacos. Ens molesta o què? Sí, evidentment. Una mica sí. Home, no és que em molesti, però no és una cosa molt agradable, com si diguéssim, La veritat és que ja em fa gràcia que ens diguin polacos. Ja ens dona igual. Ja ens dona igual. Però per què ens diuen polacos? No se sap del cert, però hi ha moltes teories. Sembla que és perquè els catalans van anar a ajudar amb alguna guerra o van lluitar amb alguna guerra amb els polacs o alguna cosa així, no ho sé, La primera vegada que se sàpiga que es relaciona per escrit Catalunya amb Polònia és en aquest article de l'any 1870 del diari republicà El Estado Catalán. Diu que Catalunya és la petita Polònia de la Rússia que és Espanya i dona a entendre que tant Catalunya com Polònia són petites nacions ofegades per una de més grossa. El que està força clar és que aquest insult s'ha conservat a les casernes i s'ha transmès de generació en generació a través de la mili. Una altra explicació que ens diguin polacos és perquè no ens entenen quan parlem català, com si parléssim polonès. Bé, el cas és que ens diuen polacos. I cal dir que si nosaltres som els polacos, els polonesos, els de veritat, també són una mica catalans. De sobte em vaig adonar que ja havíem fet 20 minuts de programa i encara no havíem aclarit res. Havia de parlar amb el mestre. Mestre, ensenyeu-me un bon renec. Un bon renec. Així baixés Déu en forma d'estelles per cremar les mamelles de la Mare de Déu. Vos insulteu? Jo no insulto. Normalment intento la meva agressivitat canalitzar-la de maneres més suaus, no? Més raonades. I penso que pertany en una cultura, la cultura catalana, que l'insult no el té gaire treballat. O sigui, tenim molt treballat el renec, perquè penso que amb això sí que tenim el pòdium assegurat,
insultar la divinitat o les coses sagrades, però insultar el proïsme no és una cosa que se'ns doni gaire bé. Per què els catalans no som bons insultadors? Bueno, els catalans normalment quan insultem ho fem amb insults manllevats normalment del castellà, i jo, bueno, puc aventurar una teoria. Penso que hem sigut sempre comerciants, la nostra fama de pactistes i tot això no se diu gaire amb l'agressivitat verbal primària, no? No s'hi diu gaire. Moltes gràcies, mestre. Bueno, de res, i que et bombin. Bueno, i que em bombin a mi també, I parlant de bombes, el primer insult que destaquem dels molts que ens heu enviat durant la setmana és atontat de les bombes. Ens ha arribat de Vilafranca del Penedès i tothom en coneix algun. Del Delta de l'Ebre, de Badalona, de Vilaller, de tot arreu ens ha arribat Carlús, que és una persona bruta, deixada, i un xic beneita. De Barcelona, Sant Boi de Llobregat i de Sabadell, desvirga gallines, que la idea queda molt clara, sobretot per les gallines. De la Fatarella, morros de cony, que es veu que és un insult que diuen les dones grans a les noies joves i elles els responen amb morros de figa pansida. I de Sant Quirze del Vallès ens arriba un insult que és una passada de lleig i que hem considerat és el guanyador d'aquesta setmana, el millor. Xarrupa escrots. En fi, per al proper programa envieu-nos la paraula de moda, la paraula més cool, la més fashion, perquè en el següent capítol de Caçadors de Paraules volem saber com neix una paraula i com es posa de moda. Cute, es una palabra, tía. Chulo, guapo. Chévere. Payano. Apa, siau.